Hola, som de Victòria Fullana i venc a fer-vos un plat de llenties amb xipi i gambons. És un plat poc vist, jo l'he fet unes quantes vegades i la gent que l'ha provat li agrada molt. Fan la xipi, ja està neta. S'ha de tallar bé, perquè si no, llavors no queda enganxada un tros en l'altre i no va bé, veus? S'ha de tallar fins a baix de tot. Aquesta recepta no sé de vol de vaig aprendre. Suposo que deu ser algo inventat meu, com sempre. Perquè jo a vegades començo fent una cosa i acabo fent l'altra. A vegades he fet llenties amb bacallà, saps? A vegades dic, avui faré aquest dinar i llavors faig una altra cosa. M'agrada molt inventar. Bé, jo com a meva sempre he vist humana, una bona cuinera, i la meva padrina també era, però no inventaven, elles fan coses de cuina mallorquina. Ara estic, ja he acabat de tallar la xipi, la posaran dins aquest platet, i el següent serà tallar les verdures, pelar-les i picar-les. Va. Ho posarem aquí de dins. Molt bé, ara tenim la xipi tallada. Ara agafarem la sabatenra. Jo em plei sabatenra, però prova a emplear qualsevol saba. No, no passa res, perquè m'agrada més. M'agrada més i no repeteix. I com que no ha... Com que l'hem de picar, és igual que el de tem. Vull dir, els trossos que facem donen el mateix, l'hem de posar dins la picadora. No... Posam... Posam una domàtica, si li pegueu quatre cots, va millor pelar-la. Perquè les domàtiques de ramallet a vegades són males de pelar. Vos heu fixat que ve tot... Jo som escritora, bueno, escritora, escric, perquè m'agrada escriure, perquè a part gust. Jo el meu primer llibre va ser llibre sobre el poblat de Son Banya, Son Banya real i sense mite, una experiència. Vaig estar allà dins el poblat 5 anys i vaig aprendre molt i vaig escriure un llibre. Com hi vaig anar? Pues, d'una manera molt a la loca, perquè el meu home se n'anava, el meu home metge, el pediatre, i se n'anava a la consulta, i diu, bé, me'n vaig, i dic, jo també, diu, i bon bar, dic, me'n vaig a Son Banya. Me diu, què dius, Son Banya? Dic, sí, me'n vaig perquè vull escriure un llibre. Diu, i tu te creu que te deixaran escriure un llibre? Dic, jo ho provaré. I vaig entrar allà i bé, i ho explic tot en el meu llibre. I ara, bueno, escric però no públic. Tenc coses escrites però no publicades. I com que ja som padrina, com que vaig tenir el meu fill jove, tots dos, en el 20 ja era mamà, i som padrina, i què faig? Doncs pues, m'encarret dels nets perquè la meva filla pugui fer feina. I faig dinar, que nostre. I als meus amics els agrada molt venir a dinar. I a vegades faig qualque tàper pels amics. M'agrada molt. Això és el que faig. Bé, ara tenim tot. L'aigua, heu vist, l'espreba, la ceba i la domàtica a dins la picadora. Tapam. I ben picat, ha d'estar ben picat. Au, ja li val. Ara això, per aquest un trosset de preva, el llebre no s'ha picat, no passa res. Si vos queda, sempre pot passar que va quedar un tros de preva, això, és igual, n'hi ha molt. Així. I ho podem parar dins un platet. Ja està. Hem de llevar l'olla del foc, perquè això ja bull. Una alerta crema, mos. Ho posarem aquí. I ara ja podrem posar la greixonera.
amunt el foc i un poc d'oli. I ara hi posarem la picada. En Felipe me demana que el que me dirà en Joan, perquè Felipe és un càmera que tenc aquí davant, que és company del meu fill, que som molt companyeros perquè el meu fill fa feina a l'IB3, els 5 dies i els informatius. I ara en Felipe em diu que li agrada. En Joan li agrada quasi tot, no has triat. I te puc dir que fa un parell de dies que vaig fer llenties i em va menjar d'aquestes també, que li agraden molt. Em diu, som mel, mamà. Me matarà, dirà, ja m'ho porat per mig. Ara hi podem posar la sipi. Espera, hi haurà les fuetes de llorer. Quina pena que no sentigueu aquesta oloreta que fa això. El de senten. I ara ho deixem 15 minutets. Au. I ara començarem a pelar gambons, i d'ai. Veus, jo aquest cap dels gambons ha estat el que he fet el brau. Aquest brau tenia una cola de rap, i rap, i llavors tenia el cap de gambons. I ara el que hem de fer és posar dues fuetes de llorer, perquè agafi aquest gustet. Dues fuetes de llorer i ja hi podem posar les llenties, que antes les hem fet netes, les llenties, les hem deixat escorrir, les atiram a dins la greixonera. Aquí hi ha un quilo de llenties. Petites, millor si són d'aquestes petites, són millor, són més bones. I ara li aniran tirant brovet. Agafant brovet. I ha de coure un 15 minutet més. La sipi és el que més mal de coure. I una sipi tirosa no és bona. La sipi ha de ser fluixeta, quan la mos posaran dins la boca. Que jo crec que ho serà. Ara ho hem de deixar 15 minuts més. Això per això el noten que ja està. Jo ara he provat, no? He provat un brovet i un trosset de sipi i se fon dins la boca, de cuiteta que està. Així és que l'únic que hem de fer és agafar gambons, tira'ls-hi de dins, i res, 3 o 4 minuts més, estaran fets. Ai, ja podem aturar, perquè això ja està fet. Ja tenim les llentietes amb sipi i gambons fetes. Ara emplatarem. No s'ha de menjar tampoc massa brovós. És un plat que és millor si el feis el dia antes de menjar-lo. El podeu posar dins un tàper, el podeu dur, és de cuera. Vamos, que pot estar dos dies dins la gelera bé, eh? Que en plat ja són com tots els llaguns, que els cuinats, que ja els fan per un parell de dies. I veus, i això és el que mos queda del plat. I bon profit, i espero que vos hagi agradat la meva recepta d'avui.